Estem davant el més potent de la nova generació d'esportius de la marca del Lleó. I és que aquest és, concretament, el Peugeot 508 PSE, Peugeot Sport Engineered. Un model híbrid endollable, amb un xassís optimitzat per a l'ocasió, amb 3 motors, un de gasolina i 2 d'elèctrics, de tracció total, canvi automàtic de 8 velocitats, més brusc i directe, i que rendeix, atenció, 360 cavalls de potència, 520 Nm d'aparell, aconsegueix els 250 km/h, limitada electrònicament, i com podeu veure, té un aspecte brutalment esportiu, amb una elegància d'allò més pragmàtica. Aquest híbrid de cor esportiu transmet un dinamisme magnífic des dels primers quilòmetres. Em recorda moltíssim el GTI de fa uns anys, però amb molta innovació i tecnologia aplicada tant a la connectivitat com a la conducció. I és que moure el seu petit volant i girar amb fermesa i perspicàcia és senzill i divertit, conduint molt ràpid i de forma extremadament segura gràcies a un xassís força rígid i una suspensió adaptativa recalibrada brillant. Prement l'accelerador, es nota la configuració de tracció total i surt disparat dels revolts sense immutar-se i minimitzant al màxim tant el subviratge com el sobreviratge. Fins i tot, sorprèn poder circular per sobre dels 120 km/h en mode elèctric i fer-ho de forma sòbria i suau pels desplaçaments diaris a la feina del dia a dia. A banda de no deixar indiferent a ningú gràcies al seu aspecte, destaca per una carrosseria repleta de detalls aerodinàmics i firmes amb detalls verd kriptonita espectaculars i un interior de moltíssima qualitat i innovació, entre el que destaca l'e-cockpit de 12,3 polzades, els seients Comfort Fit, el sistema de so focal d'alta precisió o el Night Vision amb càmera per infrarrojos. Tot això amanit amb aquesta aurèola de sostenibilitat, doncs té etiqueta zero emissions gràcies al que pot recórrer fins a 42 km en mode 100% elèctric.